Cuidem-nos per fer front als riscos de la calor. L'activitat a l'aire lliure quan el sol no piqui. Remulla't sovint, beu aigua encara que no tinguis set i recorda'ls aquests consells als qui ja tenen problemes de salut. Hidrata't, refresca't, protegeix-te i prepara't per a un estiu de cures. Ministeri de Sanitat, Govern d'Espanya.